En aquest tutorial, que estarà dividit en dos, parlarem de les funcions sintàctiques que poden desenvolupar els pronoms febles, que són totes menys la de subjecte. Tot i que per ser estrictes, la de subjecte no és una funció sintàctica. El subjecte és amb el predicat un dels dos constituents de l'oració i, per tant, no és una funció sintàctica, sinó una plataforma on hi posem determinades funcions sintàctiques. Tot i això, és una mica curiós que sí que tradicionalment es considera el subjecte una funció sintàctica i que, en canvi, el predicat no. Separarem els pronoms en blocs d'acord amb les funcions sintàctiques que compleixen. Primer veurem els pronoms ma, ta, sa, nus i bus. Després veurem els de tercera persona no reflexius, lu, la, lus, las. A continuació veurem el pronom neutre u, després els dos pronoms que fan la funció de datiu de tercera persona, li i lus, i finalment els dos pronoms que ens restaran, el pronom na i el pronom i. Els pronoms ma, ta, sa, nus, bus comparteixen la característica que poden funcionar com a complement directe o com a complement indirecte. I hem d'afegir algunes funcions no del tot ben definides, assimilables a la de complement indirecte. Estic pensant, per exemple, en els datius d'interès del tipus la teva opinió més indistinta. Aquest datiu d'interès és aproximadament assimilable a un complement indirecte. El problema és que puguin realitzar precisament aquestes dues funcions que tradicionalment porten força mal de cap als estudiants de sintaxi que sovint no les saben diferenciar amb claredat. Això no obstant, crec que podem minimitzar del tot aquest problema pel fet que els complements directes i indirectes acostumen a aparèixer sempre relacionats en les oracions amb verb transitiu. Hi ha una regla d'or que fa fàcil la identificació de la funció del pronom. Si hi ha complement directe, el pronom farà de complement indirecte. Si no hi ha complement directe, el pronom realitzarà aquesta funció, la de complement directe. Recordem un parell de coses. En primer lloc, el complement directe, quan no és representat per un pronom feble, es presenta en forma de sintagma nominal. En segon lloc, el complement directe és un complement obligatori dels verbs transitius. I què passa si el verb no és transitiu, podríeu dir? Doncs que, llevat de comptadíssimes excepcions, no ens hi trobarem aquests pronoms. És cert que sí que ens podem trobar algun d'aquests pronoms en oracions on desenvolupen la funció de datiu d'interès, com hem vist abans. I sí que hi ha algun verb intransitiu que es construeix amb complement indirecte, com ara el verb telefonar, telefona'm. Aquestes variacions, però, són molt infreqüents. Quedem-nos, doncs, amb aquesta regla d'or. Si l'oració ja té complement directe, el pronom farà de complement indirecte. Si l'oració no en té de complement directe, serà el pronom qui realitzarà aquesta funció perquè recordem que el complement directe és un complement necessari, obligatori de les oracions amb verb transitiu. Veiem-ne ara alguns exemples. La mare m'ha pentinat la clenxa. Atès que el verb pentinar és transitiu, hem de localitzar un complement directe. En aquest cas és la clenxa. Així doncs, el pronom ma realitzarà la funció de complement indirecte. En canvi, el cas de l'oració la mare m'ha pentinat és diferent. En aquesta oració no hi ha cap sintagma nominal que realitzi la funció de complement directe. Serà, doncs, el pronom qui la faci. Mirem ara l'oració no ens han concedit la subvenció. El sintagma nominal la subvenció realitza la funció de complement directe. En conseqüència, el pronom nus, en la seva forma reforçada, realitzarà la funció de complement indirecte.
En canvi, en l'oració ens van felicitar efusivament, no hi ha cap sintagma nominal que realitzi la funció de complement directe. Per tant, hem de deduir que el pronom nus, ens, realitza aquesta funció. Et fa vergonya? Vergonya és un sintagma nominal que realitza la funció de complement directe i, per tant, el pronom de segona persona te realitza la funció de complement indirecte. En canvi, l'oració et faran president és diferent. Aquest és un exemple que demostra que, desgraciadament, les coses no són sempre tan clares. O potser afortunadament, perquè la riquesa del llenguatge ve tot sovint de la complexitat de matisos. Tot i que en aquest cas tenim un sintagma nominal que podria ser candidat a complir la funció de complement directe, president, en realitat ens trobem davant d'un ús una mica especial del verb fer en el sentit de nomenar algú, complement directe, amb algun càrrec, complement predicatiu del complement directe. I així, seguint la regla general que hem formulat al principi, el pronom te fa de complement directe, perquè no hi ha cap sintagma nominal que faci aquesta funció, ja que el sintagma nominal president realitza la funció de complement predicatiu del complement directe. A l'oració us han dit l'hora del concert, el sintagma nominal l'hora del concert realitza la funció de complement directe i, per tant, el pronom vos realitzarà la funció de complement indirecte. En canvi, en l'oració si voleu us convidarem a l'acte, no hi ha cap sintagma nominal que realitzi la funció de complement directe i, doncs, és el pronom vos el que realitza aquesta funció. No podem oblidar que aquests pronoms, en la seva funció reflexiva, també poden ser simples marques lèxiques per diferenciar un verb d'un altre. En aquest cas, no desenvolupen cap funció sintàctica. Ho veurem amb alguns exemples. En l'oració em pentino, el pronom me realitza la funció de complement directe. La prova n'és que el puc substituir per un altre pronom no reflexiu. Per exemple, la pentino, on la també realitza la funció de complement directe. En canvi, a l'oració em penso que farem tard, el pronom am no fa cap funció sintàctica. Es tracta només d'una marca lèxica que caracteritza el verb pensar-se. Per cert, un verb que no es diferencia pel significat del verb pensar. Penso que farem tard té exactament el mateix significat. La prova d'això és que no podem substituir el pronom am per una forma no reflexiva. La penso que farem tard? Aquesta oració amb el pronom la no fa sentit. Podem definir els pronoms lu, la, lus i les com a pronoms de tercera persona no reflexius. Poden realitzar dues funcions sintàctiques. En primer lloc, la de complement directe i, en segon lloc, la d'atribut, però quan aquest atribut està representat per un sintagma nominal ben determinat. Veiem-ne tot seguit alguns exemples. En l'oració finalment han resolt els enigmes realitza la funció de complement directe. Podem pronominalitzar aquest sintagma nominal per mitjà del pronom els. Finalment, els han resolt. Un altre exemple. Has pogut desfer el nus?
aquest sintagma nominal, el nus és el complement directe. Substituirem el sintagma nominal al nus per la forma elidida del pronom lu. L'has pogut desfer? El complement directe de l'oració dona'm la forquilla és el sintagma nominal la forquilla. I el substituirem per mitjà del pronom la, dóna-me-la. Un últim exemple. En l'oració et deixaré les meves llibretes, el sintagma nominal les meves llibretes realitza la funció de complement directe. Substituirem les meves llibretes per la forma pronominal les. Te les deixaré. Ens trobem aquí amb un problema d'ús de la llengua. La norma diu clarament que quan ens trobem davant d'un sintagma nominal de tercera persona ben determinat, s'ha de substituir amb un d'aquests pronoms. Què significa ben determinat? Doncs que tingui el nucli determinat per un article, per un demostratiu o per un possessiu, que són els determinants que fan que els sintagmes nominals siguin això, determinats. Així, en una oració com ara Carles és el metge del meu poble, el metge del meu poble és un atribut que és un sintagma nominal ben determinat i doncs s'ha de substituir pel pronom de tercera persona del singular lu. Així doncs el resultat seria Carles l'és. El problema és que tendim a substituir tots els atributs amb el pronom neutre u. Carles ho és. Aquesta solució pot ser admissible en la parla col·loquial, però no en la formal i molt menys en la llengua escrita. Cal, doncs, respectar aquesta norma. Veiem-ne ara alguns exemples més. De debò que són aquests els teus pares? Sí que els són. Ja sé que no sembla la propietària, però l'és. M'has demanat per les dependentes del magatzem. Aquelles les són. Sé que sona molt malament perquè no hi estem acostumats i sóc de l'opinió que normes de parla, les mínimes. En canvi, a l'escriptura no hi ha dubte. Aquestes són les formes correctes. Aquestes les són.